Fraccions de 10. Sí, bueno, la veritat és que no hi arriba als petits, no? Ha sigut una carrera dura, ha sigut competida, però bueno, al final crec que han fet millor paper i han pogut guanyar el títol, no? Que és el que tocava, no? Tu creus que podràs tornar a fer una fita com la d'avui a l'any que ve, a Sant Blai? Sí, bueno, això es fa cada any. Un any més, tot pesa, tots els anys pesen, però si seguim entrenant i competint i així, intentarem arribar al màxim per poder seguir competint, no? Molt bé. Moltes gràcies, Andreu, i espero que l'any que ve puguis tornar a participar. Gràcies, gràcies per aquest somni. Salut. Vinga, ànims. Preparats? Això,
pensament. Preparats? Llestos? Bueno, vostè ratlla. És que ja estan fent una forçada. I encara no. I... Ui! Ànimo! Ànimo! Vinga! Força! Força aquí! Força! Força! Va! Va! Ja està! Us hem guanyat! Que heu fet, què? Hem guanyat! Jo voto, amb altres, eh? Jo aposto per amb altres. Preparados. Oh, que hi ha molta noia allà dalt, eh? Hi ha molta xica allà dalt. Tu n'hi has d'estar allà? Jo, aquí. A tu aquí. ¡Hasta la ermita! ¡Hasta la ermita! ¡Mira que está por aquí! Fins a l'ermita! Fins a l'ermita! Soltem, ja està. Quina polsada! Quina polsada! Ara n'hi ha més que abans, no? Claro, claro, però havia de... Estireu la corda! Estireu la corda! Aquí hi ha una tramposa. Vinga, ànimo! Estan... Estreu! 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 Mira, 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 mira!
ja està. Quina! Cristina, una, dos, vinga. Ai! Falta. Una entrevista, com ha sigut no, això? No s'hi vol, això! No s'hi vol, això! Són aquests gelats. Mira, què et sembla? A l'entrada que hi havia, dius? Hi havia Corret. El Saturno, això. El Saturno. Corret i l'Antonio el Reboig. Al bar, Mingo Seuvelles i l'Antonio Vidilla també ajudava. I a dins, si can discos, lo veig xupina. I tu hi entraves? Jo vaig entrar molt poquet perquè tenia 14 anys, però me colava. Sí. I era un ambient totalment diferent. Un ambient de festa. De festa de... Alguna vegada venia a tocar los cinco ases blancos. Què? Los cinco ases blancos, que eren cinc nois que tocaven per allí i ven allí en directe. Molt bé. Era un ambient diferent. Jo no me'n recordo. Jo no me'n recordo gaire. Una mica, però poc. Jo sí, jo molt. Jo ho sentia des de casa, baixava i ves... I tot se sorprenia perquè ets jovenet i ves la gent ballar lentos, allò que diuen los lentos, que s'acabaven i jo, hòstia, això també, que va. Sí. Gràcies. O chino, como un lobo que hay un país verde, un lobo chino. No, no, venga. No, que yo grabo. Dale. Ojo que ve. ¡Ay! Hey! Hey! Agafa un altre! Hey! Agafa un! Bravo!